Tocats, força tocats, i estem en directe a TV3. Bona nit, Queco. Bona nit, Nansa. Què tal, com estàs? Molt nerviós, com? Estic. Estic molt nerviós. Però tu també estàs nerviós? Molt nerviós. Però què passa avui, que tothom té tants nervis? Han posat Red Bull a les aixetes de Barcelona o què? Nansa, la Champions, el Barça, m'entens? Avui, partit, PSG. De veritat, però no s'acaba mai, això del futbol, hòstia. S'acaba quan s'acabi. Però bueno, quin cansament, això té més temporades que el Com si fos ahir. Mira, no et demanaré que siguis del Barça. No et demanaré que siguis del Barça. No. Però necessito que col·laboris amb mi. Hem de repetir tot el que vam fer la setmana passada durant el partit, hores abans del partit d'anada a París. Perquè va donar sort. Va donar sort i el Barça va guanyar. Bueno, escolta, doncs mira, jo estava aquí asseguda, vestida d'aquesta manera, i detesto el futbol, així que no pateixis, que és el mateix que la setmana passada. Perfecte, perfecte. Perfecte. Anem bé. Mira. Això ja ho tenim, això ja ho tenim. Tu estaves aquí asseguda, perfecte. Tema col·laboradors. La setmana passada aquí va venir el Magí i el Peyu, no? Sí, doncs avui tenim en Magí i en Serrats. Això no quadra. No! Puc connectar amb el... Que entri un Marc, el Marc Serrats, on és? Marc! Adéu. Marc, mira, t'hem de demanar una cosa. Has de ser el Peyu, val? Però, sí, ara... No, home, Queco. Calla una mica. Et donaran una samarreta de festa major i te'n vas al Decathlon a comprar-te uns pantalons d'aquests de muntanya i unes botes d'aquestes que porta el Peyu. Queco, però què... Marc, per favor. Que sóc un pixapí de merda. Tu has vist la pinta de pixapí que tinc? Jo no puc ser el Peyu així, en sec, sense... Marc, tu has vist mai una cabra? Vam anar a unes colònies amb les escolàpies, i crec que vaig veure una cabra, una granja... Perfecte, ja està, ja en tinc prou. Amb això n'hi ha prou. Gràcies, Marc. Gràcies, ja t'avisarem. Ja està. Ara ja està, per favor. No. Podem començar el programa ja, per favor. Però és que hem de parlar exactament dels mateixos continguts que vam parlar la setmana passada. No. De què vam parlar? Ah, sí! De l'eclipsi solar. Hem de parlar de l'eclipsi solar. Sí, on està? I ara acabem amb imatges de l'eclipsi d'ahir que passaran a la història. Ara mateix és el moment exacte d'aquest anell en què el sol el comencem a tornar a veure a través de les ulleres. Perfecte, veus? Anàvem vestits iguals. Collonut! Sí. D'acord, l'eclipsi solar. Sí, bueno. Doncs ho repeteixo. Repeteixo el mateix que vaig dir. No pots! Calla! I ara acabem amb imatges de l'eclipsi d'ahir que passaran a la història. De veritat, Queco, és que algú t'ha de frenar, però no tornarem a parlar de l'eclipsi. I a més, què faràs? Connectaràs amb la Lídia Heredia? Home, clar! Però escolta una cosa, la Lídia Heredia altra feina té, està treballant. No! Doncs connecto amb la persona que més s'assembla a la Lídia Heredia. Magí, bona nit! Hola, bona nit, Queco. Hola, què tal? Magí, mira, t'he d'explicar una cosa. Si volem que guanyi el Barça, has de repetir el que va fer la Lídia Heredia la setmana passada. Has de retransmetre en directe un eclipsi solar total. Calla. Un eclipsi solar total. Magí, no. A veure, ja saps, Queco, que jo pel Barça el que faci falta. L'altre. Però és que, primer, no hi ha cap eclipsi avui. I segon, és que estic sota sostre, encara que hi hagués un eclipsi. Ho veus? No hi ha ni finestres, és que no es volia res. No pot. Calla un moment. És que no té cap... Per favor, Nansa Ferrer, calla. Magí, si no retransmets un eclipsi... Jo no vull perdre aquesta feina. Ens eliminarà el PSG. Vols fer feliços els francesos o vols veure un eclipsi? No. Però tan dolent sou que... Dóna'm les ulleres. Doneu-li les ulleres. Va, anem a fer... Magí, com va l'eclipsi? Bueno, un espectacle increïble. Mira, està a punt de passar la... Què estàs veient, Magí? Què estàs veient? Una mica d'eclipsi. Mira, ara ho veureu vosaltres, ja veureu com s'esfosqueix tot. Sí? Oh! Oh, que bonic! Oh! Bueno, tu... Tio, jo m'he de posar... Queco! Què dius? De veritat, m'he de posar aquesta merda, tio. Sembla un regidor de joventut d'Ajuntament, tio, per favor. Semblem un grup de tecnopop raríssim. Marc, te la poses i calles. Gràcies, Magí. Gràcies, Marc. Guanyarem!
guanyarà el Barça i per fi així s'acabarà tot. No, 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 no. Si guanya el Barça anem a les semifinals, eh? Com? Sí, home, no s'ha acabat encara. Ho dius de veritat? Home, clar, anirem a semifinals. Hòstia, doncs que perdi el Barça i ens deixeu ja en pau d'una vegada, tu. I parlem del que ens interessa. Ara parlarem de política, va. Continua la precampanya electoral en una entrevista amb Xavier Grasset, Carles Puigdemont, el candidat de Junts més Puigdemont per Catalunya, dividit per Ponsatí, elevat a Perpinyà, s'ha mostrat partidari de recosir la unitat de l'independentisme. Si tinc la possibilitat de liderar un govern, la primera persona a qui penso trucar és precisament el president Aragonès. Tinc ganes de proposar un govern que tingui un lideratge fort, però a més tinc ganes de fer-ho amb unitat, i la unitat no es construeix ara que jo li digui cul d'olla al president Aragonès. Home, a veure, cul d'olla a mi no em sembla un insult tan ofensiu. Si li digués, mira, Pere, ets un fill... per la porta petita de l'Imaginarium, home, aleshores sí, aleshores sí, aleshores sí que l'Aragonès es podria enfadar. Però cul d'olla, cul d'olla és un insult com de pastorets, diguem. Bé, encara que no l'insulti, dubto que en Pere Aragonès vulgui tornar a governar amb Junts. De fet, només de sentir la proposta s'ha quedat així. Sí, Puigdemont també va aprofitar l'entrevista per desmentir una de les llegendes que fa anys que el persegueix. Ah, sí, allò que diu que es va casar vestit de torero, no? No, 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 aquesta no, no. Aquesta no, aquesta llegenda no, és una altra. Ah, sí? Porto 6 anys i mig havent-me de defensar de moltes coses, oferint tota mena d'atacs. Em sap greu pels qui s'ho creuen. Hi ha gent que es pensa, està convençudíssima, que jo vaig marxar amb un maleter. Per més que els diguis que no és veritat, que no he estat mai en ma vida en un maleter, però és igual, s'ho creuen. No he estat mai en ma vida en un maleter. Ahà! Això és exactament el que diria una persona que ha estat en un maleter i no vol que se sàpiga que ha estat en un maleter. Jugada mestra, sí senyor. Que no, que no, que no, que no va marxar en un maleter, coi. És que us agafeu a qualsevol cosa per fer humor. En realitat, Puigdemont va marxar fent-se passar per un nen a la cadireta. Llavors la Guàrdia Civil li va dir: disculpe, caballero, este niño tiene pelos en los huevos, no? I diu, no, es que ahora crecen más rápido. Los niños, no los pelos. El que és evident és que Puigdemont està centrant la precampanya electoral i, si no, mireu l'anunci que ha fet el PP. Aquest 24 de setembre, el PSC tornarà a celebrar la Festa de la Rosa amb la participació de Salvador Illa i Pedro Sánchez, que tancarà l'acte. S'espera una gran afluència de militants socialistes catalans a Gavà. Hòstia. Ah, em sembla que l'he entès, eh? O sigui, a veure si ho he entès bé. Puigdemont és Bruce Willis i està mort des del principi, no? No. No, no, no. No, no, no. No és això? No, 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 no. És una metàfora. Segons el PP, si votes socialistes, estàs votant a Carles Puigdemont. Vols dir? Jo em crec més la teoria del Bruce Willis, eh? Bueno, que no, que et dic que no, pesat. Bueno, val, val. De fet, durant la campanya, el PP passejarà per Barcelona un camió recobert de miralls per confrontar els votants amb el seu reflex i que meditin sobre el seu vot. Com a campanya electoral no ho sé, però com a performance del CCCB jo li poso un 10, tu. Però això és terrible pel medi ambient. L'únic que aconseguirà és que els ocells s'hi estampin. No el votaran ni les gavines del seu partit. Ni les gavines ni els seus votants, perquè, segons una enquesta de La Razón, per tant, tota la credibilitat del món, i més, els votants del PP haurien preferit que el candidat no fos Alejandro Fernández, sinó Dolors Montserrat. Aquí els tenim, Dolors Montserrat, dient que em deixis la cadira, que em volen a mi.
I segons la mateixa enquesta, un 60% dels votants d'Esquerra voldrien que el candidat del partit fos Oriol Junqueras i no Pere Aragonès. Si Junqueras volgués, només hauria de fer així... I adéu, molt honorable Goldoll, eh? Sí, canviem de tema. Ara continua la tensió entre Israel i l'Iran. No confondre la tensió entre Israel i Palestina o entre Israel i el Líban o Israel en mig món. És tan conflictiu que més que un estat, Israel sembla un concursant de joc de cartes. Després de bombardejar el consolat iranià i la posterior resposta d'Iran, ara Israel s'hi vol tornar. I ho vol fer de manera contundent, però evitant provocar una guerra. I, sobretot, sense incomodar els Estats Units. Això últim és molt important. Donar-li un ensurt així a Biden pot ser catastròfic. Sí, nosaltres, com a servei públic, volem proposar una solució per si Israel està tan capficat com sembla que ho està, en fer un atac, com a mínim, que aquest atac sigui inofensiu. Israel podria fer una incursió en territori iranià i obrir un paquet d'arròs malament. Hi ha poques coses que facin més ràbia que recollir grans d'arròs d'un en un. Oh! Això sí que fa molta ràbia i fa venir moltes ganes de bombardejar coses. Un altre atac... Sí, sí, un altre atac no letal que podria dur a terme l'exèrcit israelià seria posar a sota les finestres de tots els edificis de l'Iran contenidors de vidre. Oh, no, no. Això és una tortura. Jo he vist davant d'un contenidor de vidre i per cada ampolla que llencen tinc un tic més a l'ull, eh? Una última proposta, aquesta sí que és la definitiva, enviar una legió de gent que mastega crispetes amb la boca oberta al cinema. Oh. Això sí que és guerra de desgast psicològic. I fins aquí les nostres alternatives per evitar una tercera guerra mundial. De res, humanitat. I ara parlem d'un altre tema que podria provocar una altra guerra, en aquest cas d'aigua. Finalment, el govern permetrà reomplir les piscines privades sempre que es declarin com a refugi climàtic. Això vol dir que qualsevol piscina privada declarada refugi climàtic s'haurà d'obrir al públic. Molt bé, el govern acaba d'inventar el comunisme. Ara potser aquest estiu poses una piscina inflable a la terrassa i de sobte, pam, et cau un guiri fent balcònia. Això sí, totes les piscines privades que obrin al públic podran cobrar entrada a qui vulgui fer-la servir. Ah, però sí, home, i què més? I què més? També posaran segurates? Ei, amb aquest manguitos no entres, eh? Cuidao. Ja ho poden calcular bé, això, o aquest estiu veurem piscines així, eh? Si això és un refugi climàtic, prefereixo morir sota el sol. Això és el que està passant. Moltes gràcies. És l'aniversari de la teva parella i has oblidat comprar-li un regal? Si vens de públic a l'Està Passant, participaràs en un sucós sorteig i tens excusa per no anar a l'aniversari. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. I ara és el moment de recuperar la veu, perdó, i de posar-nos al dia de l'actualitat esportiva. I ho fem amb en Magí! Bé, bon vespre. Avui és el dia clau de la temporada, com heu dit, el dia D. Tots els camins que hem recorregut penosament conflueixen en aquesta intervenció. Calla, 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 Magí. Avui el Barça juga contra el Paris Saint-Germain la tornada dels quarts de final de la Champions League. Amics. Com sabeu... Què et passa? Que et pica alguna cosa? Un petit infart, crec. Però petit. Si és petit, no... No, no, si és petit, tira, tira milles. Com sabeu, els que ho sabeu, el partit d'anada va acabar amb un resultat de 2-3 a favor dels blaugranes. La clau de la victòria va ser, m'atreveria a dir, que el Barça va marcar més gols que el rival. N'estàs segur? Jo crec que aquesta és la recepta que cal... M'agrada perquè ets valent. Jo em tiro a la piscina. Ets valent, et tires a la piscina, tio. Saps? Jo, sense contemplació, jo crec que si marquem més gols que el PSG, guanyem i, a més, passem a la semifinal. Ui, ui, que gosarà. I m'atreviria a dir... Igual m'estic passant, eh? Però m'atreviria a dir que si marquem els mateixos que ells, també passem. També, no? Informació, no opinió. A mi no em miris, que soc de lletres. Què més? El partit d'avui és molt important, la colorada està nerviosa... Cadascú ho afronta a la seva manera. Tu, Queco, per exemple, ets supersticiós. No sé per què ho dius. La Natja fa veure que li és igual. No, no ho faig veure, jo. Entès d'igual, de veritat.
Doncs per això avui us presento tres estratègies psicològiques per afrontar el partit més important de la temporada, cosa que fa la gent normalment per preparar-se mentalment, molt bé, no? A banda de les que feu vosaltres. Primera estratègia, comportament compulsiu, d'acord? En aquest cas, una persona que es posa molt nerviosa i el que fa és ingerir coses tot el rato de forma irreflexiva. Menja molt, fuma molt, fuma mentre menja, menja cigarros... és algú que té un tànatos molt desenvolupat i, en realitat, el que vol és, de tant menjar, desmaiar-se i, no, i deixar de patir. Morir-se. Morir-se una estona. Encara que sigui pagant el preu de no veure el partit, eh? Vull dir... Clar, perquè llavors deixes de patir. Clar. Al final, tot té una part positiva. Jo conec gent així, són autèntics desgraciats. Per exemple, aquesta persona. Jo sóc així. Jo sóc aquest perfil de persona. Està bé. Segona estratègia per afrontar el partit és la pedanteria, d'acord? És fer-se el pedant, la típica persona que diu... Jo és que els dies que jugo al Barça me'n vaig al cinema. Ui, sí. Que diu cinema. Sí. Ui, perdó, no sabia que estava davant d'un intel·lectual. Que quan fas caca només et pots aixugar el cul amb el caillers del cinema, perquè si no se t'irrita les galtes, eh? Gent que... Ui, has dit Barça? No he sentit mai aquest nom. Què significa, Barça? Ja t'hem entès. No tinc tele, no tinc tele, diu. Jo no tinc rentavaixelles i no vaig presumint que no tinc coses. Però rentes els plats, espero. No, els trenco com els grecs, sempre. Última estratègia. Abans parlàvem d'algú que té el tànatos, que no se l'aguanta. En aquest cas, parlem d'algú que té una pulsió de vida molt forta, molt intensa. Per exemple, l'entrenador del Barça, Xavi, es declara excitat abans del partit contra el PSG. Bueno, deu ser de... La testosterona, aquesta... Ha dit que es posa cachondo. És una persona que es posa cachondo, que està bé. Jo no vull jutjar els fetichismes de cadascú, es posa cachondo amb el que... Hi ha gent que... O sigui, n'hi ha que s'exciten amb cabres. Els mascles de les cabres, per exemple. I alguns pastors, també. Anava a dir, abans d'un partit, cabres no les toco. No. Bueno, és que no les heu de tocar per res, les cabres. Ostres, deixeu-les tranquil·les. Tu pregunta-li la cabra que prefereix, que te la mengis o l'altre. És igual. No és el tema. El tema és que, si Xavi està excitat, podria ser un problema, perquè, com ja vam llegir fa temps en aquesta portada, l'esport, Xavi no es toca, d'acord? Llavors, si tu estàs excitat i no et toques, acumules... Clar. Xi, acumules... diguem-ne, tensió. Sí, sí, hi ha una retenció. Hi ha una retenció. Hi ha una retenció. Llavors tu estàs rabiós, no? Tens aquesta ràbia. Llavors, la prova és aquesta. En dues temporades, a Xavi l'han expulsat tantes vegades sent entrenador com en 17 anys de jugador. Per què l'expulsen? Normal. Perquè va cachondíssim. Perquè llavors s'ha de calmar, ha de treure aquesta ràbia, no? Xavi, go to horny jail, Xavi. Llavors, la conclusió... jo crec que és no feu l'amor amb cabres. Crec que és clarament... Home, sí, sí. La conclusió d'avui és aquesta, no? Sí, sí, sobretot per les cabres. Sobretot per les cabres. Parlem ara de bàsquet. L'esport on tenir la pell blanca hauria de ser considerat una discapacitat. Notícia excel·lent que ens arriba des dels Estats Units. El badaloní Jordi Fernández farà història perquè dirigirà els Brooklyn Nets. Home, una gran notícia. Felicitats. Des d'aquí. Sí, des d'aquí. Els Brooklyn Nets no m'agrada deixar ningú enrere, No Children Left Behind. Són un equip de l'NBA que es diuen Brooklyn Nets perquè són de Brooklyn. Fins aquí bé. Fins aquí bé. Brooklyn, perquè no ho conegués, com la Sant Adrià del Besòs de Nova York. D'acord? I Nets, perquè en anglès significa xarxa. No és que sigui un equip de jugadors de bàsquet amb un trastorn obsessiu-compulsiu de la higiene, que toquen la pilota i, ai, si ho ha tocat una altra persona i s'han de rentar les mans... Amb gel hidroalcohòlic, eh? Gel hidroalcohòlic, aquí. Ai, que està suat, aquí pateix germans, no? Doncs estaria bé, a mi m'agradaria un partit així, cada vegada que toquen la pilota. Ai, no, no, no. Doncs el Jordi Fernández ha passat les entrevistes per ser entrenador d'aquest equip. Des d'aquí, l'enhorabona al primer català de la història que dirigirà un equip de l'NBA. I, de fet, Fernández es convertirà en el basquetbolista badaloní que ha arribat més lluny, com a mínim, des que García Albiol va penjar aquest cartell racista de Limpiando Badalona, que jo considero que ja anà massa lluny. Doncs molt més lluny ja no podràs anar, Magí, perquè ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per totes aquestes aportacions. I ara és el moment de connectar amb els serveis informatius d'aquesta casa. Toni Cruanyes, bona nit.
Bona nit. A les 9 explicarem alguns detalls sobre l'acord entre l'empresa automobilística xinesa Chery i la catalana Ebro per fabricar vehicles a les naus que ocupava fins fa poc Nissan a la zona franca. D'aquesta manera, Barcelona serà la primera ciutat a Europa que tindrà una fàbrica de cotxes elèctrics xinesos que es podrien començar a produir ja a finals d'aquest any. Divendres hi haurà la firma oficial i també coneixerem més detalls. I una notícia de fa ben poca estona: han hagut de traslladar urgències a Imanol Pradales, el candidat del PNB a l'Endecari, per un atac amb gas pebre. Després d'un acte de campanya, l'han ruixat a la cara amb un esprai de gas pebre. Hi ha un detingut, de moment, i a la incògnita de saber si aquest vespre podrà participar en el debat electoral de la televisió basca. Recordem que les eleccions són aquest diumenge. Òbviament, no es tracta de cap ferida greu, però sí que, evidentment, hi ha hagut una pujada de to en els últims dies de campanya electoral al País Basc. Hòstia, gas pebre, eh? Sí, sí. Fa mal, eh, el gas pebre? Sí. Que sí. També es diu una cosa, tenint en compte el que passava fa uns anys al País Basc, sí, gas pebre no ens impressiona gaire, ja crec. Sí, però no minimitzem, no minimitzem el fet i com van últimament... Magí, ja sabem que estàs per altres coses, tu, aquesta hora. Sí, no m'estranya en un dia com avui. Toni, tu també tens aquest atac de nervis com els meus... Tu ets dels meus, no? Telenotícies a les 9, la pilota que rodoli entri a la... a la porteria del PSG. Doncs mira, quedeu-vos... Te'n vas al cine, no? A quina porteria, dir? No, la del PSG. Ah, val. Anava a dir, quedeu-vos tu i la Natza i marxem nosaltres. No, vull dir, nosaltres tenim vida, a part d'estar aquí, també. T'anava a fer una altra pregunta, Toni. Tu tens piscina? No. No tens piscina. No, espero que algun amic meu la declari de, com en diuen, de bé... Zona catastròfica. Sí. Zona de refugi, no sé què, per poder anar. Refugi climàtic, refugi climàtic. Doncs, escolta, ja ens trucarem si trobes aquest amic teu, perquè ja anirem tota la resta, eh? Escolta, Toni, et veiem res. D'aquí molt poqueta estona et deixem que ho acabis de preparar tot i nosaltres continuem. Ara donarem de seguida la benvinguda al Marc Serrat. Sóc el Peyu. Ha estat com una cursa de relleus, eh? Surt tu i entra l'altre. I molt dinàmic, molt dinàmic. El dinamisme és fantàstic. Sí, sí, escolta, Marc... Quina és la meva marca? No ho sé, perquè sóc el Peyu. A veure, aquí. No, el Peyu no té marca, va per lliure. No, s'asseu aquí sobre una bala de pa. Què? Què? No sé, he de preguntar què farà el Barça avui. No. Si no ho saben ni ell. La gent està molt nerviosa. No ets dels que es posa nerviós. No, però la gent avui està que no sap si demà... És a dir, avui no sap si s'aniran a dormir molt millor o molt pitjor. Per tant, jo no veuré el partit i m'aniré a dormir igual de deprimit que cada dia. És a dir, la grisó existencial com a refugi. Sí, potser és una merda, però és la meva merda. Zona de confort. Merda de confort. Molt bé, deixem ja de parlar del Barça. Sí, per favor. Sí, més enllà d'això. I avui ens vens a fer classes, no? Sí. Avui, mira com ho enllaço, avui els culers estaran emetran molts sons. Emetran molts sons mentre vegin el partit i tal. Avui va d'això, avui va de sons, perquè avui farem fonètica. Avui fonètica catalana a la vella escola. Som-hi! Encara no hem dit res. Una varilla. Un moment. A veure. Anem bé de temps? Com anem de temps? Anem bé de temps. Anem bé de temps. Però no faci la classe molt llarga, que... No, que s'avorreix vostè. Uns 10 minuts. Vostè encara. Quan vas anar a escola, tu, que et parles de vostè? Bueno, jo vaig anar a escola el segle passat. Què passa? Ara el profe... Tu també, no? Sí, sí. Ara el professor ni tan sols es tuteja. Ara se li diu bro al professor. Diu brofessor. A veure. Fonètica. La fonètica són els sons que fem quan parlem. D'acord? Si no estem parlant i fem sons, no és fonètica, són sorolls. Com... Saps bé? Els gargalls del teu pare al matí contra la pica... No és fonètica. No, això és fastigós. És una marranada, és una marranada com una casa. Alguns nens petits també fan soroll. Sí, però no fa el mateix fàstic, eh? Però no fan allò del matí... Si compares un gargall i un nen... Allò del matí del papa... Allò no ho fan, eh? Aquells encallats, eh? Això, sí... amb una motosserra. Això, de la pissarra, és una taula dels diferents sons que fan les consonants en català.
Tu ho saps, eh? No, però com que el nivell és baixíssim, començarem amb les vocals. Les vocals, primer. Per favor. Això entra examen, eh? Això entra, entra tot. Això la pissarra us l'entraré sencera, examen. El sistema vocàlic en català són... la A... A. La E... E. La O... O. La O... E. La E... E. La O... O. La I... I. La U... U. Comencem amb la boca molt oberta, acabem amb la boca molt tancada. És com passar d'oposició a governar, d'acord? Sí, sí, sí. Sembla mentida amb les coses que, amb la de coses que tenim dèficit aquí, que en canvi de vocals... De vocals sobren, sobren. Sí, sí, superàvit, eh? Està mal repartit, eh? Això. Vocals i treballadors i no... a TV3 és una cosa que sobra. Tot i que no, no tothom les fa, no tot tothom Catalunya... les fa, no, clar, hi ha llocs que no, no les fan. Clar. Però repetim-ho, que m'he sentit molt bé. Va, va, A, amb mi. Va, E, E, E. O, O, obert, obert. O, O, E, E, O, O, I, I, U. Fantàstic, un aplaudiment. Molt bé, molt bé. Prendre pel cul, això, ja. D'acord, fantàstic. Molt bé. Això era la cosa fàcil, això era la cosa fàcil. Ara, el dia que els marcians trobin aquest fragment de programa... Els hi passarem aquest fragment de programa. Les conclusions que en trauran poden ser catastròfiques. No serà el pitjor. Seran catastròfiques, però parlaran català. Potser ens convé. Sí, sí. Mireu, nens i nenes, això és la part difícil, això és la matraca. La solució per saber fonètica és aprendre's aquesta taula de merda, d'acord? No hi ha més, no hi ha més. En vertical tenim el punt d'articulació, que és el lloc a la boca on es produeix aquest so, on passa, d'acord? I en horitzontal tenim el mode d'articulació, que és com fem aquell so. I com que sé que això se us pot fer avorrit, per què ho és? És que ho estàs... Perquè és una tralla infecta. Sí. Avui, ara ho farem més divertit, avui m'ajudarà a explicar això una persona que treballa de fer sorolls. Un aplaudiment pel mestre del beatbox, en Piques! Piques! Són els repetidors. Són els repetidors, sí, sí. Hem repetit unes quantes vegades. M'agrada molt que portis a classe coses per distreure'ns. Bueno. Això és de profe enrotllat, sí. Eh? Sí, sí. De bro, és de bro. Tenim, sí. Al final tenim tots TDA, ja, vull dir, una miqueta. Sí. Ens hem de donar estímuls constants. Bé, en Piques, anem a fer emular la fonètica en mesura del possible, tampoc ens tornem bojos. Jo et diré tres o quatre sons consonàntics d'aquests, i tu m'has de fer una base de hip-hop amb els sons fonètics, vale, que jo et digui, et sembla? Farem una prova ràpida. Farem una prova ràpida. Intenta'm fer un bilabial oclusiu sord. Mira aquella càmera per fer el bilabial oclusiu sord. D'acord. Això és una eco. Si observem en Piques, és una ecografia. Això és un batec, sí, del cor. Si observem, si observem en Piques, mira aquí, Piques. Si observem en Piques, es diu bilabial perquè els llavis li toquen. I oclusiu perquè està traient com aire, com... D'acord? Bé, i sort no ho sé perquè ho estem sentint tots. Sort perquè vas sense vocal, clar. Ah, tio. És que al final és el substitut. D'acord, doncs fes-me una base amb un dental oclusiu sort, així com de totxo, d'acord? Com de totxo. Labio dental fricatiu sonor de Vinícius Júnior, d'acord? I fotem un Vinícius. I em fas un palatal africat, un G de natge, me'l faries? Un G de gilipotges que tinc aquí? Estàs, mira. Jo et diré una cosa, de Gil... No me'l vols fer, aquest. Jo sóc Gil, però de Potges no sóc. No. Jo, si vols, dóna'm un Belar d'aquests, un cagat, un... Un cagat. Un cagat. Un Belar. Un Belar. Oclusiu, sort. D'acord. Queco, t'anava a dir Peyu, ara. Sí. Queco. Sí. Queco, com seria això? T, B, baixa, K. No, Això és... Això és l'oculista, això és l'oculista, no estàs a l'oculista, és igual. Perdó. Piques, igual. Per això repetim. Però no ho hem fatal. Clar, clar. Sí, sí. Piques, però provem això, però em poso aquí amb tu. Em poso aquí amb tu. Provem. Va, molt bé, no? Molt bé, això ho hem fet. És això, la base és això, la base és això. Ara fes-m'ho... Donem una mica més de xifra. Ara ja no et seguiré, però fes-ho més accelerat. Vinga, com seria?
D'acord, més ràpid. Pots fer-ho més ràpid? Jo sé que pots fer-ho més ràpid. Fiques. Fonètica! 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 Molt bé. Va. Fonètica. La fonètica és maca. D'acord, ara t'ho poso més difícil, perquè això era un passeig. Això era un passeig com una casa. Ara fes-me un bilabial... Bilabial oclusiu, et deixo triar el que tu vulguis. Quin vols? Africà. Africat. Africans? Moment, per favor. Africat. Tria'm un bilabial oclusiu. Va, el pallús, aquest. El pallús. El pallús. El pallús. D'acord. Així, perquè donar-te una miqueta de peixet. Ara em fas un alveolar africat sord, un escuraplats. Un escuraplats. D'acord? I ara em fas, perquè això t'ho tinc molt fàcil, em fas un alveolar líquid ròtic vibrant sonor. Com ho compliques, eh? Com ho compliques, eh? Això t'ho faig jo amb... Això... A vegades t'ho demanen a tu, un alveolar líquid. Primer que ho faci. Primer que ho faci. Natza, això, què et sembla? Què seria? Aquest és el camí. Això és una embòlia, al final. D'acord. Li falta... Això... On està el micro? Prova-ho de fer com el piques. Ja. Molt bé, molt bé. Acaben d'acomiadar el de so, ja no treballarà mai més aquí. D'acord. I l'americana està inservible. Ja no es pot fer servir. Piques, provem això. Com ho faries? Vinga, va, així a l'ordre seria un... I per què no canviem una micona, li donem una mica de canya? Fes el que tu vulguis, jo estic a les teves mans ara ja, m'és igual. Molt bé, un aplaudiment, xiques! Fantàstic, ho hem aconseguit, ho hem aconseguit. Molt bé, fantàstic. Per què no canviem els torns? O sigui, jo ara et llenço el beatbox i tu intentes desbrinar la fonètica que... No, piques, no. La vida és un freestyle. Sí, posa'l, professor. La vida és un freestyle, tenim que fer-ho... Però que jo això m'ho prenc de memòria. Jo no sé ni el que estic dient. Ah, freestyle. La vida és un freestyle. La vida és un freestyle entre examen, també, no? Voleu fer això que diu el de... La vida és un freestyle. Ens tenim que animar. Llavors, vols que ho trobi jo aquí? M'heu d'ajudar a trobar-ho. Sí. Va. Un moment. Això és un creuer. Michael Knight, torna-hi. El xut-xut-xut, el xut-xut-xut està aquí. El xut-xut-xut és escuraplats. Aquest ja l'he de fer. Una mica de bitxo. El primer so, pots repetir-lo? És una N, és una... M? N-R. N-R. Va, ja ho tinc. És bitxo, és un africat palatal... Sort, i tens d'aquí una barreja, tens una RN, que és una cosa que m'invento jo ara aquí. És una RN. Ja està. A veure, per acabar, com sona? Mira, seria un... Buit. Ei, el xiu! Molt bé. Doncs ja, aquest... Hem de deixar... Si vols... Fins aquí fonètica 1, potser... Podem fer la fonètica 2? No sé si... Natza, vols acomiadar el programa mentre el Piques et posa una base de fons? Sí, i tant. Piques, posa-li el que vulguis, jo em retiro ja. Moltes gràcies, Marc. Moltes gràcies, Pica. Nosaltres tornem demà.